Bé, bona vesprada a tots i totes. La gent que esteu encara en els estants podeu passar cap ací davant. Anem a començar l'acte de cloenda del Vilaciència 2026. Bona vesprada a tots i totes. Regidora d'Innovació, Anna Torres. Regidor de Joventut, Javier López. Membres de la Corporació Municipal, presidenta de la cooperativa Obispo Climent, Ana Serrano, coordinador de Vilaciència, Cisco Marco, participants, patrocinadors i col·laboradors públic en general. Moltes gràcies a tots i totes per l'assistència a l'acte de cloenda del Vilaciència 2026. Si el dijous us donàvem la benvinguda, ara és el moment per al comiat. Però abans, un moment para las felicitaciones, tanto de parte de la organización como de muchos de los visitantes, dar la enhorabuena a todas y todos los participantes en esta edición. A los de la feria, por habernos preparado unas actividades y unos talleres de lo más interesante. Y a los del concurso, por lo que hemos visto y por los comentarios que nos han hecho algunos de los miembros del jurado, por el alto nivel, tanto del contenido de los proyectos como de las exposiciones. Todo es fruto del gran trabajo que alumnado y tutores y tutoras habéis hecho durante meses en vuestros centros. Nada nos gustaría más que ver cómo algunos de estos proyectos de unos adolescentes soñadores llegan a convertirse en un futuro en unos productos de unos jóvenes emprendedores que nos ayudan a resolver problemas o necesidades cotidianas. Desde aquí os animamos a seguir soñando e investigando. Pensad que, como dijo Carl Sagan, en algún lugar algo increíble espera ser descubierto. Somewhere, something incredible is waiting to be discovered. A continuació, la felicitació és per l'alumnat voluntari del centre i el personal docent i no docent del Col·legi Santa Maria. La vostra actitud i implicació han sigut fonamentals per a dur endavant una nova edició de Vilaciència. Demanem un fort aplaudiment per a tots ells, participants, voluntaris i personal del centre. I ara, en representació de l'Ajuntament de Vila-real, li cedís la paraula a la regidora d'Innovació, Anna Torres. Gracias. Gracias por asistir a Vilaciència otro año más. A los que es vuestro primer año, espero que podáis volver a repetir. Y me sumo al agradecimiento que ha hecho el director, Juan Francisco, al personal voluntario de esta feria, porque vosotros habéis demostrado que que el talento no es solamente haciendo ciencia, sino que el talento también es ayudar, saber cuándo participar cuando se os necesita, trabajar en equipo y sobre todo poner ganas y ilusión para que un proyecto salga adelante. Y sin vosotros, los voluntarios, esto no podría haber salido adelante. También quiero agradecer a todos, a los participantes, vuestra asistencia. Vosotros sois el futuro, sois los estudiantes de ahora, pero sois también los científicos del mañana. Porque la ciencia no es algo lejano que se hace en un laboratorio en Estados Unidos. La ciencia la hacéis vosotros, la hacéis aquí, la hacéis en vuestros países de referencia a los que habéis venido. En Turquía, en Luxemburgo, en Brasil, en Portugal. Y también se hace aquí, como no, en Vila-real. Porque ciencia es preguntarte el por qué, es plantearte los retos del plan mañana, plantearte los problemas y buscar soluciones, porque sin las soluciones y sin intentar buscar soluciones el mundo no avanzaría. Y vosotros sois esa gran esperanza.
la esperanza para que el mundo pueda avanzar en el mañana. Así que, sin más dilación, le cedo la palabra a Sisco, Marco, para que os dé los premios, que es lo que todos esperáis. Gracias. Moltes gràcies, Anna, per les teves paraules i una vegada més agrair a l'Ajuntament el seu suport per confiar en este projecte des del primer dia en la primera edició. També reiterar el nostre agraïment a tots els patrocinadors i col·laboradors per fer que este projecte siga tota una realitat. Sense el vostre suport, els premis que ara d'ací un moment anem a donar no seria possible. Esperem comptar amb aquest suport per a la pròxima edició. Bé, el moment més esperat ja és arribat. Vegem quina és la decisió, sempre difícil, que han pres els membres del jurat i coneguem els projectes guanyadors de cadascuna de les categories del concurs Vilaciència 2026. Per això, li cedisc la paraula al nostre company i coordinador, Sisco Marco. Buen día. Me gustaría dar las gracias al Ayuntamiento de Villarreal, a la empresa Personas y Tecnología, patrocinador oficial de Vilaciencia, y a todos los patrocinadores y colaboradores que han hecho posible esta sexta edición de Vilaciencia. Agradecer a Ana Torres, concejal de Innovación del Ayuntamiento de Villarreal, y a Carlos Martín por toda su ayuda y colaboración. También me gustaría agradecer de forma especial a Andrés Santos, paleontólogo del Grup Geeks de Villarreal, por la magnífica exposición sobre dinosaurios, y a todos los profesores y alumnos del Colegio Santa María que voluntariamente han estado ayudando en el montaje y organización de Vilaciencia. Y bueno, ha llegado el momento de los premios. Me gustaría felicitar a todos los estudiantes que habéis participado en esta sexta edición de Vilaciencia. Deciros que el jurado me ha transmitido la dificultad que han tenido al valorar los proyectos, porque todos tienen un gran potencial y una gran calidad. Y se han sorprendido que alumnos de vuestra edad hayan realizado proyectos tan increíbles. Me gustaría que todos pudierais hacer propias las palabras de Nelson Mandela. Yo nunca pierdo, o gano o aprendo. Enhorabuena a todos y espero que hayáis podido disfrutar de esta feria concurso y esperamos volver a veros en la próxima edición de Vilaciencia. Congratulations to everyone, and I hope you enjoyed the science fair and competition. And we hope you see you again at the next edition of Vilaciencia. A continuación, se entregarán los premios de los patrocinadores para cada una de las tres modalidades existentes: Ciencias de la Tierra y del Medio Ambiente, Física, Química y Matemáticas y Tecnología. Después se entregarán los premios especiales y finalmente los trofeos Vilaciencia, tercer, segundo y primer premio. Y finalmente se entregará un premio especial al mejor proyecto internacional. Los trofeos Vilaciencia, estos que veis aquí detrás, han sido diseñados por el equipo de Greenaria, que lleva más de 14 años especializados en mejorar el bienestar en interiores a través de jardines verticales y soluciones con plantas naturales preservadas. Se trata de una vegetación sostenible y muy innovadora, ya que mantiene aromas, texturas y colores durante años sin necesidad de riego ni luz solar, gracias, como no, a la ciencia. Los trofeos recrean la imagen de Vilaciencia de una manera muy diferente y especial. Desde Greenaria han dado forma tridimensional a nuestra molécula con su vegetación preservada, aplicando sobre un soporte fabricado con Onext, un material hecho a partir de fibras de celulosa recicladas, con certificaciones de circularidad y carbono negativo. Unas piezas únicas para los ganadores, que además de transmitir sensaciones, representan los valores del concurso en sí: innovación, investigación, sostenibilidad y experiencia. Muchas gracias a Salva Martínez y Maite Rollo, y empezamos ya
con la entrega de premios. Pero antes de dar los premios, sabéis que se ha hecho un sorteo de 2 tablets, una para los visitantes y una entre los participantes. La de visitantes la realizamos ayer y el ganador es Tiago Cano Gómez, del Centre Educatiu CEIP José Soriano Ramos. Aquestes tables estan patrocinades per l'empresa Orbis. I l'altra anem a sortejar-la ara mateix. Busquem una mano inocente. Una mà innocent, un de pujats. Esa xiqueta d'ahí. A la cucha de agarrar paper. Tu. El racisme. Moltes gràcies. I el guanyador és Andrea Mora Cotxer. Sí, està allí. Vale, i ara sí, anem a començar l'entrega de premis. Començarem per els premis de patrocinadors de la categoria de Ciències de la Terra i del Medi Ambient. El primer premi és Premi Fundació Oceanogràfic, patrocinat per la Fundació Oceanogràfic, que consisteix en una visita als laboratoris per conèixer les investigacions que es duen a terme a l'Oceanogràfic de València. Entregarà el premi Juan Francisco Navarro i el guanyador és Tassa Rosa. Luana Escorniza, Stephanie Rebeca Padilla, Ana Isabel Romero, de La Salle, de Bilbao. Premi Frutinter, patrocinat per l'empresa Frutinter, consisteix en un xec de 100 euros. Entregarà el premi Juan Francisco Navarro, director del Col·legi Santa Maria. I el guanyador és Safe and Taste. Júlia Alves, Lady Sofía Ramírez, Daniel Mir, d'Elies Broc i Llop de Vilareal. Premi CSIC IATS, Institut d'Agricultura Torrelasal, patrocinat per CSIC IATS, consisteix en una visita a les instal·lacions i laboratoris d'investigació de l'Institut d'Agricultura de Torrelasal. Entregarà el premi a Ariana Sitxa, directora de l'IATS. I el guanyador és WaveLock. Núria Belda, Paula Alberola i Judit Montiel de l'IES Josep Segrelles d'Albaida.
Premi Fundació Global Nature, patrocinat per la Fundació Global Nature, que consisteix en una jornada d'estudi, marcatge i trampeig del galàpag europeu a l'espai de natura del Prat de Cabanes, Torreblanca. No poden estar presents, es farem arribar el seu premi. Són el Treballes Scalium, de Diego Callazo, Carmen Pastoriza i Àlex Pernas, de Nebrija, Torre d'Hèrcules, de la Coruña. Premi Oricieza, patrocinat per l'empresa Oricieza. Consisteix en un xec de 100 euros, entregarà el premi Juan Francisco Navarro i el guanyador és Ecoliva, Maya Sádava, Izar Gómez, Leire Santos, Nayara Galindo del Colegio La Salle de Bilbao. Premi Fundació Global Nature, patrocinat per la Fundació Global Nature, consisteix en una visita a la granja sostenible El Baldío en Monfragüe, Cáceres. Entrega el premi Sònia Montferrer com a representant de la Fundació Global Nature. I el guanyador és Epigenètica, de Lucía Claramonte i Bruno Rovira, del Col·legi Santa Maria de Vilareal. A continuació anem en els premis de patrocinadors de la categoria Física, Química i Matemàtiques. Premi Mas Ingenieros, patrocinat per l'empresa Mas Ingenieros. Consisteix en un xec de 100 euros. Entregarà el premi Neleta Mas, en representació de l'empresa Mas Ingenieros. I el guanyador és Almond Bolt, Salomé Lara, Leire Esteban i Mariana Burt, del IES Broc i Llop de Vilareal. Premi Avamet, patrocinat per Avamet, Associació Valenciana de Meteorologia. Consisteix en una visita a Punt Ràdio Televisió Valenciana per conèixer el plató del programa L'Oratge. Entregarà el premi Gerard Molés en representació d'Avamet. I el guanyador és Eclipses, donde la luz se esconde. María Mercades, Sara Jalovas, Carla Sapiña y Laura Torresano, del IES Dr. Peset Alexandre de Paterna. Premi CSIC ITQ, patrocinat per l'Institut de Tecnologia Química. Consisteix en una visita als laboratoris de l'Institut de Tecnologia Química de la Universitat Politècnica de València. Entregarà el premi José Luis Jordà, investigador de ITQ. I el guanyador és Pintura termocalefactable, d'Alejandro Viciedo i Firas Cadú, del Col·legi Santa Maria de Vilareal.
A continuació passem a la categoria de tecnologia. Premi ADM Biotecnologia, patrocinat per l'empresa de biotecnologia ADM Biopolis de Paterna. Consisteix en una visita als laboratoris de biotecnologia de ADM Biopolis. Entregarà el premi Antònia Rojas, directora de microbiologia de ADM Biopolis. I el guanyador és Blue Cycle. Leire Borderia, Brian Micó, d'Elies, Josep Segrelles, d'Albaida. Premi Robòtica de Castelló, patrocinat per l'empresa Robòtica Castelló. Consisteix en un xec de 100 euros. Entregarà el premi Adolfo Gen, gerent de Robòtica Castelló. I el guanyador és Aquabol Drone, d'Aura Sanders, Natàlia Llop i Val Martínez de Rosa, del Col·legi Santa Maria de Villarreal. Premi Villarreal Club de Futbol, patrocinat pel Villarreal Club de Futbol, consisteix en un xec de 100 euros. Entregarà el premi Paloma Massó com a representant del Villarreal Club de Futbol. I el guanyador és Sembrant Futur. Emma Baitulà, Sofia Clemente, Sergi López i Moisés Iborra, del Col·legi Luis Vives de Sueca. Premi CSIC i FIC, patrocinat per CSIC i FIC, Institut de Física Corpuscular de la Universitat de València. Consisteix en una visita als laboratoris d'investigació de física corpuscular a la Universitat de València. Entregarà el premi Carlos Mariñas, investigador del IFIC. Bé, pareix ser que no ha pogut vindre, entregarà el premi Juan Francisco Navarro. I el guanyador és Maglefong, construcció d'un motor elèctric i levitació magnètica per rotació. Eduardo Josías Melgar, Josep Muñoz, Josep Tomàs, d'Elies Joan Fuster de Sueca. Anem a donar ara els premis especials. Premi especial Ciutat de Villarreal al millor projecte de Villarreal, patrocinat per Villarreal Ciutat Innovadora, que consisteix en una beca per a participar en la Fira Internacional que celebrarà en Toulouse en maig de 2026. Entregarà el premi Anna Torres, regidora d'Innovació de l'Ajuntament de Villarreal. Y el guanyador es Ruta Botánica Inteligente, Ciencia, Tecnología e Inclusión en el Entorno Natural de Villarreal. Isabel Moreno, David Salá, Cristina Marín y Yameli Benduti del Col·legi Bisbe Pont de Villarreal.
A continuació es lliuraran 2 premis de ceràmica. Premi Ceràmica Avantguardista Contemporània, al millor treball sobre innovacions tècniques, funcionals o decoratives en productes ceràmics conformats, baldosses, teules, rajoles, que tinguen en compte la sostenibilitat i el respecte mediambiental, patrocinat per l'Aula Porcelanosa de Talent i Excel·lència de la UGI, que consisteix en visitar la Fira Cersaie, que es celebrarà en Bolònia, Itàlia, del 21 al 25 de setembre de 2026. Entregaran el premi Antonio Latorre i Arnaldo Moreno. Y el guanyador es Colorantes Naturales, de Adriana Rodríguez, Emma González y Pepa Domínguez, del Col·legi Santa Maria de Vila-real. Premi Materials Industrials Innovadors, al millor treball sobre productes químics elaborats, frites, esmalts, pigments, principalment per a la fabricació de ceràmica, però també per altres com tèxtils, materials de construcció i envasos i embalatges, patrocinat per la Càtedra Altàdia del Coneixement Ceràmic de la UGI, que consisteix en visitar la Fira de Ceràmica Cersaie, que celebrarà en Bolònia, Itàlia, del 21 al 25 de setembre de 2026. Entregarà el premi Paco Nácher i Arnaldo Moreno. Y el guanyador es Thermotile. Adriana Romero, Claudia Asensio, del Col·legi Santa Maria de Vila-real. Premi Ciencia en Acción, patrocinat per l'organització Ciencia en Acción, que consisteix en una beca per a participar en el concurs Ciencia en Acción que celebrarà en Sant Sebastián en octubre de 2026. Entregarà el premi Juan Francisco Navarro i el guanyador és Disseny i construcció d'un coet, estudi de diferents factors que influeixen durant el llançament i l'aterrament. De Hugo Bonachela, de l'Institut Carles Vallbona de Granollers. A continuació es lliuraran els Premis Vilaciència. Sabeu que n'hi ha 3 premis per a cada categoria. Començarem per la categoria de Ciències de la Terra i del Medi Ambient. Tercer Premi Vilaciència, patrocinat per la Fundació Caixa Rural de Vila-real. Consisteix en una beca de 700 euros per a participar en la Fira Científica Diverciència, que celebrarà a Càdiz en maig de 2026. S'entregarà el premi Maite Mulet, vicesecretària de la Fundació Caixa Rural Vila-real. I el guanyador és Nanobrain, aplicació de la nanomedicina en el tractament de tumors cerebrals. De Dua Babani, de l'IES, Carles Vallbona, de Granollers. Segon Premi Vilaciència, CTM, patrocinat pel Col·legi Santa Maria de Vila-real, consisteix en una beca de 900 euros per a participar en el Foro Intercomunitario que celebrarà a Vigo en novembre del 2026.
Entregarà el premi Ana Serrano, presidenta de la cooperativa Obispo Climent Col·legi Santa Maria. Y el guanyador es Bioesponja, Íñigo Moreno, Iker Echave, Oyer Cristóbal y Asier Villa, del Colegio La Salle de Bilbao. I el primer premi Vilaciència de la categoria Ciències de la Terra, patrocinat per Grupo Altàdia, consisteix en una beca de 1.200 euros per a participar en la Mostra de Ciència de Portugal, que se celebrarà en Oporto en juny de 2026. Entregarà el premi Paco Nácher, director de qualitat del Grupo Altàdia. I el guanyador és Entre nodes i arestes, quan el cervell es desconnecta, aplicació de la teoria de grafs a l'estudi de descontrol neural en malalties degeneratives, de Salma Arbaui, de l'Institut Carles Vallbona de Granollers. Passem als premis categoria Física, Química i Matemàtiques. Tercer premi Vilaciència, patrocinat pel Col·legi d'Òptics i Optometristes de la Comunitat Valenciana, consisteix en una beca de 700 euros per a participar en el Congrés de Joves Investigadors que organitza INICE i que celebrarà en Salamanca en desembre de 2026. Entregaran el premi María Amparo Díez, vicedegana de la Facultat de Física, i Mar Agudo com a representant del Col·legi d'Òptics i Optometristes de la Comunitat Valenciana. I el guanyador és Delta U, Eric Carraga, Noa Rosell i Clara Soria, del IES Joan Fuster de Sueca. Segon premi Vilaciència, copatrocinat per l'empresa Warby i l'empresa Grues Tomàs. Consisteix en una beca de 900 euros per a participar en la Fira Internacional Esport Recerca Jove, que se celebrarà en Barcelona en març de 2026. Entregaran el premi David Oquendo, de l'empresa Warby, i Alejandro Bellido, de l'empresa Grues Tomàs. I el guanyador és Carbon Shrimp, d'Inés Rius, Inés Lebot i Nayara Robert, del Col·legi Santa Maria de Vila-real. I el primer premi de la categoria Física, Química i Matemàtiques, patrocinat per l'empresa Peronda Group, consisteix en una beca de 1.200 euros per a participar en la Fira LICE Luxemburg International Science Expo, que celebrarà en Luxemburg en desembre de 2026. Entregarà el premi Marcos Galla, gerent de l'empresa Peronda. I el guanyador és un oscil·lador amb dubtes.
de Gabriel García y Joao Pedro de Elías Joan Fuster de Sueca. Passem als premis de categoria de tecnologia. Tercer Premi Vilaciència, patrocinat per l'empresa Feliciano Gisbert d'Alcoi, que consisteix en una beca de 700 euros per a participar en la Fira Open Science de Cambre, que celebrarà en La Corunya en setembre de 2026. Entregarà el premi Juan Francisco Navarro i el guanyador és Disseny i construcció d'un coet, estudi de diferents factors que influïxen durant el llançament i l'aterrament, de Hugo Bonachela, de l'Institut Carles Vallbona de Granollers. Segon Premi Vilaciència, patrocinat per l'empresa Tecin Montero Casañ SL, que consisteix en una beca de 900 euros per a participar en la Fira Ciencia Zoca, que celebrarà en Bilbao el maig de 2026. Entregarà el premi Jesús Montero, gerent de l'empresa Tecin. I el guanyador és Argos, Enginyeria Espacial a escala educativa. Ethan Trigueros, Daniel Bou, Bianca Ciscar i Nicole Valero. De l'IES, Miquel Peris i Segarra, del Grau de Castelló. I el primer Premi Vilaciència de la categoria de tecnologia, patrocinat per l'empresa Persones i Tecnologia, que consisteix en una beca de 1.200 euros per a participar en la Fira de Tecnologia Tècnic que celebrarà a Rimini, Itàlia, del 22 al 25 de setembre de 2026. Entregarà el premi Javier Gaya, director general de l'empresa Persones i Tecnologia. I el guanyador és The Misters. Elsa Clar, Fiorella Lemos i Ana Pascual de l'IES Joan Fuster de Sueca. Y hasta así es Premis Vilaciència. A continuación, se hará entrega de una mención de honor a los participantes de las distintas delegaciones internacionales. Next, an honorable mention will be presented to the participants from the international delegations. Escola Bispo Dom Manuel Ferreira from Madeira, Portugal. Please come to the stage.
Kakabey School from Izmir, Turquía. Instituto Estadual de Educação from Sapiranga, Brasil. Fundación Jan Scientifics from Luxembourg. Othel Ankara Sinaf Collegi Fen Lisesi from Ankara, Turquía. And finally, there is an International Special Award for the Best International Project, sponsored by Col·legi Santa Maria de Vila-real. It consists of a Vilasciència Trophy, prize presented by Juan Francisco Navarro, Santa Maria High School Director, and the winner is Sepsis Prevention Safety Filter. The Metahan Sapat Safam Adem Atem Bedir. De Ankara, Portugal. I ja per a finalitzar, per dir unes paraules de Juan Francisco Navarro, director del Col·legi Santa Maria. Bé, enhorabona a tots els guardonats
ja teniu premis per a recórrer mig món, gràcies a tots aquests patrocinadors, i la veritat ha sigut un plaer tindre-vos a tots per ací. Després de felicitar a tots els guardonats per aquests premis Vilaciència 2026, n'hi ha un altre premi que és notícia en les últimes hores i és el Premi Nacional Sociemat Aceres a la trajectòria científica en materials i vítreos. En nom de tots els que formem Vilaciència, vull donar l'enhorabona a Juan Carda, director de la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real, per ser mereixedor d'este important guardó. Enhorabona, Juan. És tot un plaer comptar amb la teua col·laboració. Gràcies per estar sempre al nostre costat en tots els moments, assessorant i col·laborant amb nosaltres. Bé, amb el lliurament de premis fiquem el punt final a este acte de cloenda Vilaciència 2026. Congratulations to the 4 foreign delegations, Turkey, Luxembourg, Brazil and Portugal, for your excellent projects. We hope you have enjoyed this experience and wish you have a good journey back home. It would be a great pleasure to meet you all again in Vilaciència 2027. I'd like all of you come here to the stage to take a general picture. Please come to the stage again, the 4 delegations. Cisco, puja't també. No? És igual. Enhorabuena también a todos los premiados y premiadas nacionales. Esperamos que hayáis disfrutado de esta experiencia, que tengáis también un buen viaje de vuelta a vuestras ciudades y que el año que viene nos podamos encontrar una vez más en Vilaciència 2027. Muchas gracias a todos. Ahora os agradeceríamos que todos los grupos nos juntáramos delante del rótulo Vilaciència para hacer una foto grupal de familia. Muchas gracias a todos y hasta el año que viene. Y en cada experimento hay verdad, una chispa que no deja
otra vez.